Jo sempre faig les coses perquè vull. Soc així, soc divina i soc... Guapa! Tia bona! Mafifa! Estupenda! Gràcies! Al final em fareu posar vermella. I el vermell em cau fatal. Gràcies. I vaig anar a veure el doctor París. Oh! Nunca olvidaré París. La meva primera operació va ser increïble, va ser inoblidable, va ser gairebé orgàsmica. Ara em veieu així. Perfecte, no? Però em vaig operar. Res. El... Oh! La... Oh! El... La... Bé, tota la cara, per què mentir? Tenia un nas gran i una boca petita. Ara tinc un nas petit i una boca gran. No hi ha comparació. I és que el gran problema de la vida és tenir les coses on una no les vol i no tenir-les on una les vol. El meu exmarit no tenia cabell al cap i estava ple de pèl al cos. Jo tenia molt de cul i gens de pit. La qüestió és que moltes vegades el material ja està dintre teu. Clar, tu l'únic que has de fer és moure'l. I això és el que faig jo, moure material. I què, no em queda malament, no? Guapa! Tia bona! Mafifa! Estupenda! Gràcies, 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 de veritat. Bé, després d'haver fet unes quantes operacions, vaig pensar que ja estava perfecta. Però hi va haver un problema. Que després d'haver-me operat tota la cara, vaig trobar que el meu marit no quedava bé. No lligava amb la meva cara. Així que, canviar de marit. Oh, ell ho va entendre de seguida. Era un home comprensiu. O sigui, et separes de mi perquè no conjunto amb les teves orelles? Home, a veure, dit així... t'ho diré d'una altra manera. O sigui que jo conjuntava amb tu quan les teves orelles eren lletges i no hi conjunto ara que les teves orelles són... maques? És una pregunta amb trampa, oi? Ho he de consultar amb el meu advocat. Però jo no vull perdre, digue'm, què puc fer? Ah, hi ha una solució. Opera. Si tu t'operessis, conjuntaries amb mi. Seria ideal. Mira, t'ho diré clarament. Em fas fàstic. La teva nova cara em fa fàstic, els teus nous ulls em fan fàstic, el teu nou nas em fa fàstic. Ai, tot a tu em fas fàstic. I arribarà un dia en què t'hauràs operat tot a tu i continuaràs sense agradar-te. I llavors què faràs? Sí, s'ho va prendre molt bé. Fins i tot al marxar em va dir quatre piropos. Guapa! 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 Estupenda! Burra, idiota, borde, curta! No! De cap manera! I vaig tornar a visitar el meu cirurgià plàstic. Doctor París, és horrible, m'ha passat una desgràcia horrible. Aquest matí el meu exmarit m'ha dit burra idiota borde curta. Em pot operar? De què? Del que sigui per deixar de ser burra idiota borde curta. No m'ho veig difícil, senyora. Per què? Hauria d'operar-li el cervell. Doncs operi'm el cervell, quedaré encara més maca, oi? No, a veure, és que el cervell no es veu, no es pot operar, està per dintre, no sé si m'entén. No gaire. Ja. Ah, el que podria fer és fer-li uns quants retocs a la cara per fer-li agafar l'aspecte com d'algú més intel·ligent. Sí, faci-m'ho, faci-m'ho! I m'ho va fer! Guapa! Tia bona! Mafifa! Estupenda! Intel·lectual! Bien! Bé, després de deixar el meu marit imperfecte i convertir-me en intel·lectual, vaig muntar una galeria d'art super fashion amb botiga i restaurant de 3 estrelles Michelin. Oh, m'agrada tant la feina. M'agrada veure com la gent va arribant i els veig engreixar-se a poc a poc. Plat a plat. Michelin o Michelin. Ai, és que m'encanta. Que actualment surto amb un noiet que conjunta molt amb mi. És un estudiant de 19 anys. M'adora. T'adoro. Perdona, com dius? T'adoro. Ah, m'adora. Es pensa que tinc 21 anys i jo no he volgut portar-li mai la contrària a tu. I a més és que és tan carinyós amb mi. Vols que... No, la cara no, amor meu, que hi porto una crema caríssima. Vols que... No, els pits no, que se m'enquista la silicona. Puc. No, que encara tinc agulletes de l'última lipo. Així doncs què fem? Vés-te'n. Adora'm a distància. T'adoro! Sí! A vegades em miro al mirall i penso... Oh!
però quina bellesa, quina perfecció. Ah, però qui és aquesta? Ah, però si sóc jo. Ah, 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 ah. I és que m'agrada agradar. Agradar-me a mi mateixa i sentir-me.